que la gent vingui a Cambrils a comprar, a anar al cinema i que s'hi quedi. I sobretot, jo crec, des del meu punt de vista, és que els d'aquí no se'n vagin cap a fora. Aquest és l'objectiu de la campanya Comprar Cambrils és de cine. Segons els responsables de la Rambla, tan sols el 25% dels espectadors són de Cambrils, una xifra que es vol revertir per fer front a la complicada situació que passa al cinema des de fa uns mesos pel deute contret amb l'Ajuntament per l'impagament de l'IBI. Amb aquesta iniciativa, la primera amb la Unió de Botiguers, es vol potenciar el comerç de proximitat i l'especialització del cinema. La campanya s'iniciarà la setmana vinent i consisteix en que totes aquelles persones que comprin els establiments adherits a l'entitat comercial entraran en un sorteig per aconseguir 25 entrades pel cinema. Sense aquest recolzament que estem rebent a diari amb moltes coses doncs, que estem preparant, doncs ens costaria més, vull dir, les penes, si van acompanyades, passen una miqueta millor. S'han trobat els comerciants de Cambrils i s'ha trobat un cinema que està fent una programació especialitzada, el mateix que és el que té el comerç de proximitat. Jo crec que s'ha de posar en valor el fet del professional, del botiguer professional, que sap el que està venent. Aquesta no és l'única acció que s'està promovent per ajudar la Rambla, sinó que des de l'Associació Cultural de Tarragona i Terres de l'Ebre estan preparant diversos cicles especialitzats per crear una comunitat de cinèfils. El primer d'ells, aquest abril, dedicat al director català Josep Maria Font.